crec que això és el que fa absolutament diferent i històric el procés català, fins i tot quan el volem comparar amb altres processos com el de Quebec o com el d'Escòcia. És un procés absolutament diferent en la qual el nivell de participació cívica és enorme. I això revela, d'alguna manera, que estem davant d'un procés absolutament plebiscitari. Una sensació molt d'emoció, de moment transcendent i de moment històric. Molt també, per què no dir-ho, us he de dir particularment, molt alegria de dir home, la decisió de trencament dins d'Unió no va ser una decisió fàcil, però quan veus un acte com aquest dius sí, i tant que va valdre la pena. Una sensació també, per què no dir-ho en clau d'Unió Democràtica, de dir hem tingut màrtirs, líders històrics durant la República, al qual podies dir que humilment aquella tradició estava representada aquell dia allà. I la il·lusió, diguem-ne, de tota la ciutadania. Un acte d'aquest tipus veus, quan en Romeva parla de la revolució dels somriures, no és un acte polític normal. Ningú arriba a punta de pistola. Fixeu-vos que els actes de Junts pel Sí són actes en els quals, de veritat, perquè ho he vist des de dins, és a dir, no hi ha procés de mobilització, no es fan convocatòries quasi bé, ningú està agafant els llistats de militància, heu d'anar aquest dia, no es fa mobilització, senzillament s'anuncia via xarxes, dia, hora, acte, i allò s'omple amb caràcter festiu, i el més impressionant és veure gent gran al costat de gent molt jove, al costat de famílies, de nens. Per tant, és un poble movent-se. Quan us preguntin qui som, digueu-los que som la revolta dels somriures. Quan us preguntin què som, digueu-los que som la garantia de fer-ho bé. Quan us demanin quants som i quantes som, contesteu-los que volem ser la majoria de tothom. I quan us preguntin per què ho fem, digueu-los que som aquí perquè el dia 9 de novembre va acabar bé. Va acabar bé perquè vam poder posar milions de vots, però va acabar malament perquè va acabar amb una querella. Per això som aquí, per això ho fem i per això ho fem així. A la conquesta dels 7 mars, pioners i agosarats, hàbits d'aventures com Neil Armstrong o James Cook, el desig d'anar més lluny, cap a mons desconeguts i els seus misteris junts. No hi ha dues nits iguals, no hi ha dubtes ni